L'ICAP també és dels advocats que ens dediquem a estrangeria. L'ICAP ens ha de donar empara col·legial per acabar amb aquelles pràctiques de l'oficina d'estrangeria que no funcionen. No és correcte que per demanar una cita d'empremtes tinguem els problemes que tenim. Mira que seria fàcil que en la mateixa resolució hi estigués posada la data i el lloc on tens que anar a fer la cita d'empremtes. Hem d'acabar també amb aquestes dilacions en els processos. No pot ser que estem més de 6 mesos per tenir una resolució en una oficina d'estrangeria. A vallejonavarro.cat hi trobareu tot el nostre pla de govern en matèria d'empara de l'advocacia.